El secretari executiu de Comunicació de Convergència Democràtica, David Madí, va analitzar la situació de Catalunya en una xerrada celebrada aquest divendres al vespre a Malgrat de Mar. L'acte va començar amb més de mitja hora de retard. Tant Madí com la líder de Convergència a Malgrat, Neus Serra, van iniciar-lo elogiant irònicament el pla de mobilitat del municipi, ja que David Madí va argumentar el seu retard dient que s'havia perdut. La conferència tractava sobre els dilemes a què s'enfronta Catalunya. Jo crec que n'hi ha un de polític i n'hi ha un d'actitud, i d'actitud personal. No? El polític jo crec que és molt clar. Catalunya aviat i en el futur ha de triar molt clarament un dels dos projectes que és possible en el nostre país, o el projecte de les esquerres o el projecte del catalanisme, perquè de com es resolgui aquesta cruïlla en la que estem ara doncs en depèn el futur, el bon futur o el mal futur del nostre país. I un altre que té a veure amb les actituds personals dels catalans, que és el dilema entre estar anestesiats i resignats o reaccionar i amb ganes de superar la situació que en aquests moments està a Catalunya. No? I clarament jo em decanto pel catalanisme i per les ganes de reaccionar i d'activar el nostre país. I estem en aquests moments intentant tancar un front català a favor del finançament i tenir una actitud de fermesa molt important, que és el que en última instància és l'únic que ens podrà donar l'acord que volem i que a més està inclòs en el nostre estatut. Preguntat per Malgrat Confidencial, Madí també va parlar del futur dels mitjans de comunicació i com poden afavorir el canvi d'actitud. Home, per descomptat, tot el que és la tecnologia digital, els mitjans digitals, tota l'era digital que ens ve sobre, aquest és el futur indiscutible, que ja ha començat i ja està molt activat i a més això anirà creixent a gran escala i no només afectarà el dia a dia, sinó que la política, evidentment, les estratègies ja estan sent modificades per la realitat digital, no? Jo crec que hi ha una nova forma de participació a través d'internet, aprofitant les noves tecnologies, totes les xarxes socials d'una fortalesa i d'un poder immens. I s'està demostrant en les democràcies més avançades, ara que ja estem visquent les eleccions americanes i les viurem amb molta intensitat aquestes properes setmanes, que sempre són molt innovadores i, evidentment, tot el que és l'estratègia de participació per internet, de recaptació de fons, de participació, de vehiculació d'opinions, està seguint una eclosió sense precedents. I crec que és molt bo, i crec que dona unes noves formes de participació i de proximitat amb el ciutadà que a la política li fan molta falta. A l'acte hi van assistir una trentena de persones.